vos presentem una història molt especial. El secret de l'Albufera. El sol començava a alçar-se sobre l'Albufera. L'aigua brillava com un espill daurat i els canyars dansaven suaument en la brisa del matí. La Cerceta va sobrevolar el llac amb alegria i va exclamar: Bon dia, estimada Albufera. Cada matí eres més bonica. No em cansaria mai de volar sobre tu. Dins de l'aigua, el Samaruc va treure el cap amb un xicotet salt. Bon dia, Cerceta. Avui l'aigua està tan clara que puc veure fins al fons. És perfecta per nedar i jugar. És veritat! Va respondre ella somrient. Així tenim tot el que necessitem. Tranquil·litat, menjar i un lloc meravellós on viure. Des del fons, el petxinot parlava amb veu pausada. Amics, no oblideu que aquesta bellesa no és casualitat. Jo treballo sense parar filtrant l'aigua perquè tot es mantinga net i viu. Eres increïble, va dir el Samaruc. Gràcies a tu tot funciona millor. I gràcies a tots, va afegir la Cerceta. Cadascú fa la seva part. Els tres es van reunir prop dels canyars observant el paisatge. Són molt afortunats, va dir la Cerceta amb emoció. Tenim una casa preciosa, va dir el Samaruc. Plena de vida. I depèn de nosaltres cuidar-la, va concloure el petxinot. perquè si la perdem, ho perdem tot. Uns dies després, alguna cosa havia canviat. El cel estava gris i l'aigua ja no brillava igual. No vos sembla estrany? Va dir la Cerceta preocupada. L'aigua està apagada, ja no reflecti el sol com abans. El Samaruc nadava lentament desorientat. No puc veure bé, tot està borrós. Abans l'aigua era clara, ara és fosca i fa una olor que no m'agrada gens. El petxinot esgotat va respondre. Està arribant massa brutícia. Terra, productes, deixalles, és massa per a mi. No puc filtrar-ho tot. De sobte, una bossa de plàstic va passar flotant. Què és això? Va cridar la Cerceta espantada. Quasi m'enganxi les ales. Cada vegada n'hi ha més, va dir el Samaruc amb tristesa. Ahir vaig veure una botella i un amic meu es va quedar atrapat. No va poder escapar. El petxinot va afegir molt seriós. Això no sols embruta, això mata. Ens està llevant la vida a poc a poc. El problema va empitjorar amb els dies. Ja no trobe prou menjar, va dir el Samaruc. Les plantes estan desapareixent i cada vegada em costa més sobreviure. Jo també ho note, va dir la Cerceta. He de volar més lluny per alimentar-me i estic cada vegada més cansada. Si l'aigua continua així, va dir el petxinot, molts de nosaltres no podrem viure així i aquest lloc deixarà de ser el que era. Els tres amics es van reunir molt preocupats. Tinc por, va dir el Samaruc amb la veu tremolosa. I si desapareixem? La Cerceta va baixar el cap. L'Albufera sense vida no seria l'Albufera, seria un lloc buit. El petxinot va parlar amb fermesa. No és només cosa nostra. Si aquest ecosistema es trenca, tot desapareix. L'aigua neta, les plantes, els animals, tot està connectat. Però què podem fer nosaltres? Va preguntar el Samaruc. Necessitem ajuda, va dir la Cerceta. Els humans han causat part del problema, però també poden ser part de la solució. Un silenci profund va omplir l'Albufera. Encara hi ha esperança, va dir el petxinot lentament. Però hem d'actuar abans de que siga massa tard. Un matí van sentir veus a la vora. Mireu quanta brutícia, va dir una xiqueta sorpresa. No podem deixar-ho així, va dir un altre. Aquest lloc és massa important per abandonar-lo. Els xiquets i xiquetes amb els seus mestres van començar a recollir deixalles i netejar la zona. Ens estan ajudant, va dir el Samaruc emocionat. No estem sols. Amb el pas dels dies, l'Albufera va començar a recuperar-se. Torna a respirar millor, va dir el Samaruc feliç. Ara puc volar tranquil·la i sense por, va dir la Cerceta. I jo puc tornar a fer la meva feina com abans, va dir el petxinot amb orgull. Els tres amics van observar el llac que tornava a brillar. Encara estem a temps!
van dir junts. Si cuidem la natura amb estima i cor, ella ens regala vida, bellesa i color, però si la ignorem i la deixem patir, a poc el seu batec deixarà d'existir. L'Albufera ens parla, l'hem de saber escoltar. Cuidar el seu futur és cuidar el nostre demà. Conte contat, conte acabat. Adeu!